Hola, des del claustre del monestir de Sant Cugat dono la benvinguda al canal YouTube de la ciutat. Sant Cugat del Vallès sempre ha estat una ciutat que ha volgut ser pionera en tot allò que és l'accés a la societat de la informació i aprofitar les immenses possibilitats de comunicació que ens dona doncs, aquesta nova realitat. I avui, doncs, aprofitant aquestes possibilitats, penso que som la primera ciutat de l'estat espanyol que té el seu canal YouTube. Aquest canal ens dona unes possibilitats immenses que persones que estem a diferents punts del món, però que tenim Sant Cugat com una de les nostres referències, doncs ens puguem comunicar i puguem conèixer allò que passa a la nostra ciutat o allò que la gent de la nostra ciutat doncs, vol dir. Aquest és un pas per la televisió IP, aquella televisió a través d'internet que ben aviat serà una realitat a les nostres vides i a les nostres llars. El canal YouTube de la ciutat de Sant Cugat és un esforç compartit de Cugat.cat i de l'àrea de Societat de la Informació de l'Ajuntament de Sant Cugat. Us dono la benvinguda i us animo a que l'utilitzeu. De veritat que valdrà la pena.